L'activitat que va organitzar el Museu de Cardedeu aquest cap de setmana va ser una ja molt típica, el taller de licors. Aquesta activitat de la Terrassa va tenir molt d'èxit, ja que va exaurir totes les entrades. Una activitat que el museu fa des de fa temps és la de preparar ratafalla. Igualment, també la de preparar licors. I això és el que ha fet el Museu de Cardedeu aquest cap de setmana. Es van preparar licors de tota mena, sota el títol Elaboració de licors d'herbes d'estiu. Com el nom ja dona a entendre, eren licors d'estiu, vi de maduixes, vi de nous, licor d'herbes i licor de vainilla. Per fer el vi aperitiu de nous, tallarem 6 nous tendres i les tirarem dintre d'un litre de vinagre. Després, el deixarem reposar durant 6 mesos i un cop passat aquest temps, hi afegirem 1 kg de sucre i el farem bullir. Quan s'hagi refredat, hi afegirem 1/4 litre d'alcohol i el deixarem reposar 6 mesos més. Al cap d'aquests mesos ja tindrem un bon vi aperitiu. Aquest taller va tenir molt d'èxit fins al punt de tenir cua per entrar. La participació cada vegada és increixent, millor dit, l'hem de limitar a l'espai, o sigui, la participació seria molt més massiva, perquè pensa que per aquest taller d'avui fa un mes que ja no hi havia places. I llavors, hi vam fer el de la ratafia el mes de maig. I el mes de maig vam tenir queixes de gent que quan es va venir a apuntar ja estava ple. Però és clar, és que hi ha una agenda que surt trimestralment i aquesta agenda ja ho posava. Llavors la gent ve i s'apunta. Llavors quan surten els cartells al carrer que se'n sabe entre un altre tipus de gent, ja no troben plaça. O sigui, la participació és fantàstica. Vull dir, molt, molt, perquè inclús ens diuen que ho fem 2 dies, perquè, clar, queda limitat a l'espai que tenim, és el jardí i no hi ha més. No, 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 al revés, hi ha llista d'espera sempre. O sigui, i llavors ara el que es fa és que quan algú s'inscriu se li demana el telèfon i llavors el dia abans es confirmen totes les assistències per llavors els que estan en llista d'espera puguin tenir pas. I llavors gent que es presenti se n'ha de tornar. La propera activitat del museu serà a Cases Jardins, una visita guiada pels jardins i les cases d'estiueig modernistes de Cardedeu.